primer record de cinema, un dels que em va, d'aquells més vius que et queden a la memòria, era quan de cop i volta teníem a casa un projector de Super 8, aquells de bobines, i ma mare em va regalar una pel·lícula de la Pantera Rosa, que era d'aquell episodi que estan a la platja, hi ha els homes forçuts inflables, i era una pel·lícula de 8 mil·límetres i el projector era de Super 8. I a mesura que la pel·lícula va anar, diguem-ne, enhebrant i entrant en el projector, amb la creu de Malta i les dents, la van anar trinxant i es va destruir. I és un record que em va quedar tota la vida. I allà vaig aprendre, d'una manera feent, no? D'allò, de que hi havia un format que es deia Super 8 i un altre format que es deia 8 mil·límetres. Vaig començar a fer cinema perquè de petits amb els germans ens passaven tot el dia al cinema. És a dir, recordo els caps de setmana que entràvem a la sessió de les 4 i sortíem a les 8 del vespre. Ja érem molt, però molt petits, no? I tenia aquesta falera de voler reproduir tot el que veia en pantalla, fossin westerns, fossin pel·lícules aquelles del Godzilla, no? O d'aventures, o de catàstrofes, o d'avions, o això. Les primeres pel·lícules de Super 8 que vaig rodar eren uns rodets que no tenien argument i era com una prova, no sé, jo crec que devia tindre 10 anys o 10 o 11 anys i era tot el que tenia al voltant, doncs, era gairebé com fer com uns reportatges, no?, una mica. Després va ser a partir dels 12, dels 12-13 anys que vaig començar a escriure guions i a fer, diguem-ne, petits curtmetratges de gènere. El cinema jo el veig com una prolongació de la vida, no? És a dir, sempre hi ha aquesta frontera desdibuixada entre vida viscuda, no?, i vida imaginada, no? I una mica el cinema el veig encabit aquí dintre, no? I és, bueno, les pel·lis que he fet al llarg dels anys és com aquesta mena de ficció autobiogràfica, no?, que és un aiguabarreig de coses que he viscut, amb coses que he imaginat, i una mica això, no? Una de les seqüències que potser il·lustren més d'aquest concepte o aquesta manera de fer cinema és a la pel·lícula aquella que vaig fer amb el meu fill, del Dia perfecte per volar, quan estan amb el Sergi López, amb el meu fill Roc, fent volar l'estel, no? Si només pogués escollir una de les pel·lícules que hem fet, seria el Dia perfecte per volar, i crec que és un document molt interessant, no?, en el qual bueno, es parla sobre totes les coses que he fet durant molts anys amb el meu fill, no?, i sobre l'aprenentatge, i el fet de créixer, d'agafar seguretat, etc etc. A mi m'agrada molt mirar cinema i en qualsevol format, lloc i temps, no? I penso que és molt interessant mirar cinema que jo dic escombraria, de pel·lícules terroríficament mal fetes. Primer t'ho passes bé, rius molt i aprens molt, el que no s'ha de fer mai. Però no et sabria dir exactament una pel·lícula el nom, no? Però sóc un gran espectador de tot tipus de cinema. I especialment hi ha dies que et ve de gust veure pel·lícules realment monstruoses i que et pixes de riure, perquè t'ho passes molt bé. Trobar com, no?, és com fer la quadratura del cercle, no?, i que trobis, o un puzzle, no?, i que vagin encaixant totes les peces. Podries agafar gent del neorealisme italià, no?, que podia ser des de Rossellini o Visconti, no?, però també barrejar-ho amb Pasolini i barrejar-ho amb Orson Welles, no? I no sé, més o menys anar construint tota una història així, no? El cine és tan absolutament divers, hi ha tantes mirades personals sobre la vida que podíem fer uns collages, no?, uns trencaclosques enormes, no?